L'Ajuntament d'Alzira, a través del Servei Alzireny de Promoció Just del Valencià de la Regidoria de Cultura, organitza per segona vegada els Premis per a l'ús del valencià en el Montfaller, concretament en els cartells dels monuments. L'objectiu dels premis és reconèixer el bon ús, ironia i originalitat del valencià en els textos dels cartells dels monuments. L'import total dels premis serà de 1.900 euros, dels quals es concediran tres distincions en metàl·lic consistents en tres premis. Un primer premi amb una dotació de 1.000 euros, un segon premi amb 600 i un tercer amb 300, tots ells amb el seu corresponent banderí acreditatiu. Els participants seran les comissions falleres d'Alzira que estiguen interessades, que hi hauran de presentar les sol·licituds fins al dia 1 de març de 2018 en el Registre General d'Entrada de l'Ajuntament. El jurat estarà format per l'alcalde que el presidirà i en formaran part com a vocals la regidora de Cultura, la regidora de Festes o les persones en qui deleguen. També formaran part Lluís Gisbert, membre designat per la Junta Local Fallera, Pura Santa Creu com a membre del sector educatiu i el tècnic de promoció lingüística que actuarà com a secretari. El jurat també podrà comptar amb un col·laborador voluntari expert en la matèria.